Amb les obres de la R3 i el tall a la circulació de trens que suposen entre les estacions de la Garriga i Parets del Vallès han augmentat els usuaris de l'E12, la línia d'autobusos directes entre Barcelona i Vic que s'ha reforçat. Les cues a l'estació biguetana han estat habituals. És en aquest context, però amb la voluntat d'allargar-ho de manera permanent, que l'alcalde de Manlleu ha demanat a la Generalitat que hi hagi una línia d'autobús que connecti directament Manlleu amb Barcelona. Considera que se'ls ha de tenir en compte com a municipi de més de 20.000 habitants i que un servei directe des de Manlleu donaria servei als usuaris del nord d'Osona i evitaria que tots hagin d'anar a Vic a buscar l'autobús. Que també generem un perjudici per les persones de Vic i també doncs, pel sud de la comarca que han d'anar a buscar aquests serveis a Vic, perquè doncs, al final, si tots hem d'anar al mateix lloc, col·lapsem els accessos. I potser, en alguns casos, menys és més, i en el nostre cas doncs, penso que és al revés, que hem de demanar que alguns doncs, deixin de tenir aquesta línia o tinguin una mica menys de transport cap a Barcelona, però no perquè deixem de tenir la comarca, sinó perquè la reubiquem i a nivell de mobilitat, que també tindrà un impacte en la contaminació, tots ens sortim beneficiats. Rovira explicava que també n'estan parlant amb altres municipis usonencs per fer front comú davant el govern i reclamava una nova estratègia en mobilitat comarcal. Manlleu, exercint aquesta capitalitat nord de la comarca, ha d'estar ben connectada, perquè doncs, quan sumem aquest gruix de ciutadans del nord de la comarca, creiem que som suficients com perquè se'ns escolti i se'ns posi uns serveis a l'altura dels ciutadans que som. L'alcalde manlleuenc també demana un servei de bus directe entre el municipi i la Universitat Autònoma de Barcelona per als estudiants.